ferrocarril travessant el riu per primera vegada en direcció a les mines de Surroca i Ocassa. Uns anys abans, un grup d'industrials de la vila van veure acabada una de les seves obres més ambicioses que havia de canviar la vida de Manlleu i de les seves fàbriques. El canal industrial. Vaig jove, als 30 anys, 15 dels quals me'ls vaig passar treballant en aquesta fàbrica. Per tant, es podria dir que la meva vida va estrictament lligada al canal industrial i aquest capritxós giravolt. Muntaven la mateca primera a les cases i recollien les feines que ja s'havien fet. Amb l'arribada de les fàbriques tot va canviar molt. Els horaris estrictes, els tocs de campana, cuidado. I més endavant, els de sirenes. Veuen això d'aquí? Saben per què servia això? Per fitxar. Per fitxar, sí, per fitxar. Bé, per fitxar no, per tenir-nos controlats a tots. Servia això. Abans no hi era. Això d'aquí és una turbina que genera energia elèctrica. Nosaltres, l'única que fèiem servir era l'hidromecànica. Si no, no és així. L'hidromecànica, sí, que funcionava gràcies a la força de l'aigua. L'anava movent. És per això que més endavant moltes conques del Ter i del Llobregat van començar a agafar una importància que no tenien fins aleshores. Mirin, a la meva època, quan vaig començar a treballar jo, no n'hi havia ni una dona, ni una. Va ser més tard que van començar a venir a treballar amb nosaltres. Va costar. Aquí, per exemple, a Manlleu, van ser dels últims pobles que els van deixar venir a treballar. Molts sindicats s'hi van posar, molt. És que teníem por que ens prenguessin els nostres llocs de treball. Però en realitat, el que teníem por era que quan arribéssim a casa, el plat, la mantega a taula i la casa ben neta. Altres temps. Mireu, Quitxalla. Feien anar a treballar ben aviat, Vosaltres? Sí, ja estaríeu treballant, No, mireu així que sí, estaríeu treballant. A curt termini era més rentable que anar a escola. Sí, treballar. Per cert, una curiositat. Veuen això que porten les dones aquí? Sí, home, si ho veus, no? Home, és això d'aquí. Una cosa es veu i l'altra cosa es veu. Veus? Saben com se diu d'això? No ho saben, no som ningú. Manyoc? No. D'això en dèiem el centener. Centener a manyoc ja. Algunes lletres. No es preocupi. Més endavant els explicaré per què servia el centener. Quedin-se amb la paraula. Avui va de preguntes. Minyona, escolta, com se diu d'això? Si no ho saps no passa res, no et tirarem el riu, Algú sap, algú de vosaltres tres? Digue'm. Llana. No. Cotó!
Això és cotó. I el cotó, sabeu d'on venia? De la flores, sí. De la planta del cotó. I la planta, sabeu d'on venia? Sí, de la tierra. Home, sí. Clar. D'Amèrica. D'Amèrica. Sí, el cotó venia d'Amèrica. Sí. Està molt lluny, això d'Amèrica. Jo no hi he estat pas mai. Mirin, després de 16 hores en carro, des del port de Barcelona fins aquí, carregaven aquestes bales que pesaven com un mort. Ai, hauríeu d'haver vist en Cipro i en Cintet com les arrossegaven fins al batant. Saben què és el batant? Alguns d'això que acabo d'assenyalar és el batant. Mirin, agafaven el cotó, el posaven aquí dins i el batant anava donant voltes i voltes i voltes. Això d'aquí és la càrrega. Però, com que això ara és un museu, ja no carrega res. Però en tinc una de més petita que posarem en funcionament per vostès. Vingui. Partin-se si no volen un dit menys, Cuidado, Compte, A veure... Va. Veuen? Col·locava el cotó per aquí i sortia per aquí en forma de tires. Veuen, de cada 6 pots d'aquells en sortia una tira més gruixuda, que la portàvem cap allà, cap a les matxeres. Veuen? D'aquí ja en sortia un fil una miqueta més gruixut, però, veus, que no era prou resistent, que no, era gruixut i es desfeia, no? És per això que havíem d'anar cap a la contínua de filar. Vinguin. Bé, mirin, aquí ja podíem dir que teníem el fil gairebé acabat, de prim i resistent. Com els hi havia dit abans, en la meva època no hi havia gairebé dones treballant aquí, va ser més tard, i es van apropiar d'aquestes màquines. Perfecte, aquestes màquines les portaven les dones i la quitxalla. I per què, es preguntaran? Per què no nosaltres, els homes? Doncs perquè els homes tenim les mans així més grosses, no? I les dones i la quitxalla doncs no es farien tan mal, les tenien més menudes. Bé, després aquests fils es posaven en coses com aquestes, que en deien bitlles o bitllots. Bitlles o bitllots. En dèiem l'aspi. Aquesta màquina també la portaven les dones. Veuen? El fil anava per aquí i l'aspi anava donant voltes i voltes i voltes per fer això que en dèiem madeixes. Se'n recorden d'allò que els he explicat que portaven les dones aquí a la panxa? Sí, com se deia? Centelles. No, centelles és un bon fust. Sardina. No, sardina no. Ja m'agradaria. Sardana tampoc. Centener, molt bé, quina memòria. Molt bé. El centener. Bé, què feien les dones? Agafaven un fil del centener i lligaven les madeixes, les ajuntaven per fer això que en dèiem una troca. Els hi ressona això de... una troca, no? Sí, no? Doncs sí, això d'aquí és una cosa bé. Més endavant, doncs, el següent pas era tenir-lo. Què us penseu? Que aquestes samarretes que porteu ja sortien així del cos? No anava així, miri, a la meva època es feia per immersió.
teníem uns cubells plens de pigments, i apa, a sucar, i a sucar. I sortien de coloraines. Més endavant es van anar inventant altres mètodes, però explicar-ho seria posar la troca. Aquesta màquina. Algú vol provar d'endevinar? No ho posa, no està escrit, no facin trampes, jo... No. Sí que ho posa, val. Molt bé, doncs sí, és el diable. Oh, com ho sabies? Oh, estava aquí, no, cap problema, no passa res. D'aquesta màquina en dèiem el diable. I per què es preguntarà? Molt bé, sí. Havies d'anar en compte perquè, mira, a la que posaves les mans i et despistaves... Nyam! Has d'anar en compte, la fàbrica tenia molts perills. Quan no era el diable, era el foc. Vinguin, que els ensenyaré un campió de moviments. Estic bé? Bé, jo. Una mica més alt. Bé, com ja els he dit, quan no era el diable, era el foc. De vegades perquè s'encenia el motor. De vegades perquè s'encenia alguna màquina. De vegades perquè algun espavilat s'encenia un caliquenyo amagat i... Ja està, ja la tenies. Llavors tothom a córrer. Fuego, fuego, fuego! Ja la teníem feta. Oh, no és foc. Però no foc, saps què era? L'aigua. Oh, l'aigua, sí, punyetera l'aigua, Clar, pensem, clar, aquí, al costat del riu, allà al costat del riu tenia moltes avantatges, però també tenia molts inconvenients, no? A vegades, doncs això, veieu, hi va haver unes inundacions molt bèsties. I clar, quan ho teníem tot inundat, ja havíem de córrer. Sí, a treure l'aigua a gallarades i a gallarades, i a netejar les màquines peça per peça. En realitat això ho feien els mecànics. Vinguin, que els ensenyaré què feien els mecànics. Tot va canviar molt. Els mecànics es van adonar que el negoci no era arreglar les màquines que ja hi havia, sinó fer-ne de noves. És per això que aquí a Manlleu va començar a néixer una nova indústria, la metal·lúrgia. Oh, mirin allà. Aquest teler m'agrada molt, és molt gran. Aquest teler, de fet, va ser fet allà a un poble del costat d'aquí, Roda de Ter. Us sona això? Sí, està per aquí, no? Mirin, aquest teler és important perquè va guanyar el premio en la Exposición Internacional de Barcelona el año 1929. Això és important, I mirin cap allà, vinguin. Postin-se. Sí, això d'aquí també és un teler. És fet de Fraguas del Ter. Fraguas del Ter, que ara actualment és Benito. Els sona la Benito? Sí. Mirin, hi ha una fotografia del senyor Caratell, el fundador. Ai, t'agrada? Te'l vols per casa? No, bueno. Mirin, ho veuen, no? Veuen aquestes rodes d'aquí? Que sí? Aquestes rodes d'aquí eren els embarrats, que estaven connectats amb aquestes corretges i donaven voltes, la cosa va de volta. Donaven voltes, feien funcionar les màquines. No, ja es donen compte, perquè la que no vigilaves se t'enganxava la roba i adeu-siau. És per això que moltes dones, doncs, al llarg del temps, doncs, estaven reixes al cap per no enganxar-se els cabells i adeu-siau. I els mecànics s'hi jugaven la vida. Clar, aquestes màquines no podien parar la producció. Ai, pobrets. Bé, ha arribat el moment de... Senyores i senyors, amb tots vostès, els presento
l'estrella de la fàbrica, el cor de la fàbrica, que no som jo, el cor de la fàbrica, el que feia funcionar totes aquestes màquines que hem estat veient. Tots vostès, la turbina Fontaine, a la Casa Planes de Girona. D'aquesta turbina en dèiem Gota Perxa. No em pregunti per què, perquè jo la veritat és que no sé per què es deia així. Mirin, a mitjans del segle XX, per ser més exactes, la nit del 17 al 18 d'octubre de 1940, aquí a Manlleu hi va haver unes inundacions molt bèsties. De fet, van perdre la vida molts manlleuencs i moltes manlleuenques. Van perdre molts caps de bestiars i moltes fàbriques de vora te van quedar malmeses, plenes de fang. Però, com que això ara és un museu, ho han arreglat per nosaltres, i podem veure. Segueixi-me. Ara baix els explicaré què acabo fent, baixant. Permeten? No es moguin, no es moguin. Una, dos, tres. Molt bé. Ui, no. Jo m'oblido on deixo les coses. Sí, compte. Bueno, veuen això d'aquí? Això és la turbina Fontaine. Què, se l'esperaven així de gran? No? És gran, grossa, sí. Bé, què estava fent a dalt? El que estava fent a dalt era obrir aquestes pestanyes que hi ha aquí. Les veuen? Són així, són aquestes pestanyes que hi ha aquí. Les obria perquè quan entri l'aigua del canal pugui donar voltes gràcies a la força de l'aigua. I faci funcionar totes les màquines que teníem a dins. Mirin a l'altra base, sisplau. Veuen allò d'allà, aquella porteta d'on surt una mica d'aigua? Allò d'allà és la nostra entrada al canal. Cada fàbrica en té una. Mirin, ara perquè tot això va amb les noves tecnologies i l'electricitat, però a la meva època cridàvem a l'Antonio que ens obrís la comporta. Bé, però sí és. Antonio! Antonio! Una mica sordo. Antonio! La comporta!
tenim com 3 comportes, per dir-ho així, que esquitxo una mica, Mirin, aquesta comporta d'aquí va directe a aquesta turbina d'aquí, la turbina Fontaine, no? I la fa funcionar. Aquesta comporta d'aquí va directe a la turbina elèctrica que els he ensenyat abans. Aquesta comporta d'aquí és el desaigua, perquè no s'inundi, va directament cap al riu. Bé, anem cap a dalt, si sempre es van funcionar, vingui. Funciona tot, no, ara? Ara sí, Ara funciona tot, sí. Se tira força l'aigua, Clar, necessitava una carbó. Clar. Funciona de veritat, No sé què hi passa. Era aquesta velocitat o era... Era més ràpida. Ah, més ràpida. Era més ràpida, sí, ara perquè... Bueno, no, per saber-ho, de la idea de dir... Anava una miqueta més àgil. Llavors, els ensenyaré una altra màquina que m'agrada molt. La vaig... Volen descobrir? Molt bé, així m'agrada. Per això em diré coses. Això era una màquina de fer sortir. Veuen? Bé, ara si m'esperen aquí un moment o em volen acompanyar, jo aturo una mica això que no s'inundir. A vegades, com comentava, per sequera. A vegades perquè s'havia de netejar el canal, no? Doncs ens en sortíem gràcies a la nostra burra. La burra. La burra no era cap animal, ni cap dona curta de campals, no. La burra era la nostra caldera. La caldera que funcionava gràcies al carbó. Era així com ens ho fèiem abans. Bé, ara per anar acabant una mica, els acompanyaré al piset de dalt. Antigament, sí, ja veuràs, està molt xulo de veuràs. Mirin, antigament hi havia els antics apartaments dels directius. Però ara, com que això és un museu, han muntat una exposició sobre la societat industrial. Vinguin, que els acompanyo. Que ja són tots? Sí? Ah, veus? Acostin-se, acostin-se. Sí, que si no, no ens sentiran. Mirin, amb l'arribada de les fàbriques, tot va canviar. Mirin, Manlleu va passar de ser una societat rural a una societat industrial. Mirin, i es van inventar moltes coses, que sí sindicats, que sí compartives, que sí una caixa d'oros. Una caixa d'oros. Posaven els diners. Bé, per part meva, res més. Comentar-los que aquí, en aquest piset d'aquí, tenen, com els he dit a baix, una exposició sobre la societat industrial de Manlleu.